Benvinguts a tots. Supos que qualcú sap la història i els inicis d'Estirem Fona, però entre tot vull començar amb una característica d'Estirem Fona. O sigui aquest. La fotada, el fuet, la sentim una vegada. Imagineu-vos 2.000 foners balears, 2.000, que eren els cartaginesos que van reclutar en els seus exèrcits. Imagineu-vos els enemics dels cartaginesos que sentien la fuetada i sabien que després de la fuetada els hi venien 2.000 pedres llançades des de quasi 400 metres. Era devastador. Els cartaginesos van ser els primers en arribar a les illes, concretament a Menorca i a Mallorca, que eren les illes que en aquell moment estan habitades. Això fa 2.200 anys. Era l'època taliòtica i aquí a Menorca la gent que vivia emprava la fona per defensa, per caça i després per fer la guerra amb els primers cartaginesos que van arribar aquí i van reclutar a tots aquests foners. Ells els denominaven els ginnetes. Els cartaginesos deien els ginnetes en aquests foners, en aquests tiradors. Ginneta significa nuesa, significa nu, però no per fet que n'hagin despoat, sinó per la simplesa d'aquesta eina, d'aquesta fona. Com més fones són molt poderoses i quan més llargues eren, més distància. Els foners antics duen 3 tipus de fones. Duen una fona llarga, que duen entrevoltada a la cintura, que podia ser com aquesta, i l'empraven com a cinturó. Era la primera eina que ells tenien a disposició. Duen una segona fona, que seria una fona intermitja, que era per cobrir distàncies de 100-150 metres, que podia ser més o menys la llargària del braç de cada foner. I després tenien una encara més curta per ferir objectius d'uns 30-40 metres, que aquesta la duen enrevoltada en el cap. No poden ser campions d'Espanya, no poden ser campions d'Europa. Ningú més, a part de nosaltres balears, que hagin fet la passa d'instaurar una federació. Els talaiots, cada foner es feia les seves pedres i qualque foner que vivia aquí en els nostres talaiots, d'acord? Julio César va emprar els foners balears per fer les guerres a les Gàlies. Ells empraven també unes pedres fetes d'argila que eren incandescents i que els empraven per llançar espolats per aconseguir fer foc a les cases dintres. Balear és un mot en llatí que significa les illes dels mestres de llançament o les illes dels llançadors. També perquè els habitants que hi havia aquí als talaiots eren els foners que amb aquestes eines eren molt hàbils. Aquests, ja en aquesta època, els foners balears o els gimnesis es venien com a mercenaris, en el millor postor. Els balears no volien cobrar ni en or, ni en joies, ni en objectes preciosos, perquè pensaven que dur riquesa a les Balears podia ser un futur conflicte de que algú vingués per aquestes riqueses. Així que ells només cobraven en vi, en oli o en dona. Aquestes bales també són típiques, s'han trobat moltes a Senitja, no sé si coneixeu on està Senitja. En el jaciment de l'antic port romà, on teòricament els romans treien els foners cap a la península, s'han trobat moltes d'aquestes bales. Inclús, aquí no sé si s'ha trobat cap, però moltes d'aquestes bales duen inscripcions, o bé insults que fa l'enemic, o bé l'inscripció de la lletra del seu comandant. Maneres que diuen que simplement la fona se va inventar a diverses parts del món a la vegada. Altres historiadors diuen que possiblement sigui d'origen fenici, que els fenicis amb els seus viatges per la Mediterrània van topant les Balears. Possiblement provenent de qualque comerciant de Sud-àfrica que també passés per les Balears, que deien que els foners balears eren tan bons perquè les mares li posaven el dinar o es tros de pa damunt d'un arbre en els fiets i fins que els fiets no podien tombar una pedrada al menjar, no podien dinar. Penseu que una pedra d'aquestes, els primers 30 metres de vol, pot agafar velocitats de 240 km/h. Un impacte d'aquesta pedra en aquesta distància, si te feien el cap, te puc assegurar que te quedes allà. Hi ha historiadors que diuen que amb una pedra més o menys d'uns 300 grams, que seria això, aquesta pesa un poc més, són 350, podien fer distàncies aproximades de 180 metres, d'acord, en llançament, i en soldats de plom això augmentava, i en canvi els arquers es queden escassos 150 metres. Aquests tipus de fona, com us he dit, són una curta, una intermitja i una llarga. S'agafa... Hi ha diferents estils, comencem amb l'estil menorquí. Ella s'anella, que aquesta anella aquí a Menorca ens ho fiquem en el dit del mig. Els mallorquins empren síndacs, s'ho fiquen en aquest dit d'aquí. I els ibicencs empren el dit petit i agafen la fona per dintre de la mà. La cua
a part d'infringir aquest renom característic d'esfuet de la filada, una cua en bones condicions, com aquesta, m'ho és més fàcil fer punteria que una cua en males condicions. Saps que molt de vosaltres, potser heu practicat de petits, ho heu vist, doncs és un tros de cuero o un tros de tela, un extrem, que també teníem senella, i un altre extrem que teníem la cua. Aquí és un altre tipus de foner. I cada foner tenia les seves pedres coordinades. Inclús molts també posen el seu nom per recuperar aquelles pedres després d'haver-la llançat. Bueno, també s'hi volen posar les pedres, perquè tenim la referència d'un poc d'espès, de la sensació que podeu tenir que llançar una pedra d'aquestes també. El 2015 fèiem la segona tirada internacional, és a dir, que ve gent de fora, i tenim molt pocs medis per anar de fora per fer promocions. Això són 7 trossos, no? Això són 4 hores de feina, són unes 16 hores per aconseguir fer una fona transada, i la cosa que romp és la coa i el que fa és desfer el cap i posar material nou. Hi ha gent que roda damunt el cap, hi ha gent que roda més lateral, gent que roda més a baix, però el moviment final, que és el que realment compta, és el moviment darrer, que seria aquí, cap al mant. Hi ha moltes tècniques, hi ha estils de darrere el cap, hi ha estils que només fas una volta, però els antics foners balears diuen que feien bastantes voltes. Pots emprar fones fetes de materials naturals. No es permet plàstic, no es permet res que sigui artificial.